Avui el Parlament de Catalunya aprovarà una llei per a la igualtat d'oportunitats per a les persones que vivim a la Catalunya rural. S'aprovarà l'Estatut del Municipi Rural. L'Estatut del Municipi Rural promou una borsa d'habitatge i promou la possibilitat de crear més habitatge a partir d'ajuts, a partir d'incentius, i això ens ajudarà a municipis com Torrebesses per tirar-ho endavant i pugui tindre més habitatge pels nouvinguts i la gent del jove que es pugui quedar. Volem que la gent que viu en pobles com Senan també pugui desenvolupar els seus projectes professionals i els seus projectes de vida, i és per això que l'Estatut dels Municipis Rurals també contempla ajuts a autònoms i emprenedors. Aquesta llei també ens permetrà reduir la burocràcia per als municipis i tenir més recursos per al món rural, per als municipis que ens fa tanta falta. 2/3 del territori que tenim a Catalunya són micropobles, són rurals. Necessitem una mirada rural a l'hora de desenvolupar les lleis. Tothom ha de tenir molt clar que no és el mateix fer una llei per Barcelona, per l'àrea metropolitana, que per un micropoble com pot ser Susqueda. Això s'ha de canviar i l'Estatut del Municipi Rural ens donarà aquesta oportunitat. És per això que Esquerra Republicana ha impulsat aquesta llei de l'Estatut del Municipi Rural que avui s'aprova al Parlament de Catalunya, perquè Esquerra Republicana està al servei del conjunt del país, el conjunt de la nostra societat, que necessita un tractament especial per afrontar tots els seus reptes. Esquerra Republicana està al costat del conjunt de tot el país.